Soc Marta, tinc 39 anys i he votat a Catalunya si es pot, tot i que estava dubtant entre la CUP i Catalunya si es pot. M'ha costat molt i molt i molt escollir. Jo tinc 87 anys. L'Artur... Havia votat vostè abans a Convergència? Sempre hem sigut de Convergència a casa. I què esperen després d'aquestes eleccions? No gaire cosa. Molt poca cosa. Tinc 51 anys i penso votar a la CUP. A la CUP? Sí. Pues jo crec que és... Jo crec que estan equivocats, som espanyols i entre tot, pues... Crec que ja anirà millor. Jo crec que sí. I a qui ha votat? Pues jo he votat a Unió. A Unió. A Unió? Sí. Això no es pot dir. Jo t'ho puc dir, a Ciutadans. A Ciutadans. La teva decisió? Ja feia temps que... De feia temps. Abans de votar a Ciutadans, a qui votava vostè? He votat al PSC, he votat a Podemos, he votat per les europees, vaig votar a Podemos. Jo he votat per sí. A Junts pel Sí? Sí. Però havia votat vostè abans a Esquerra Republicana o a Convergència? Convergència. A Convergència i Unió? Sí. I què espera vostè després d'aquestes eleccions? Que guanyem els millors, no? Que Catalunya s'independitzi? En Artur Mas al cap? Sí. Li agradaria? Moltíssim. Hola, ¿de dónde son ustedes? ¿De aquí han venido? De Tenerife. ¿Son de Tenerife? Sí. ¿Y por qué están aquí hoy? Porque queríamos vivir estas elecciones únicas en Cataluña. Sí, me parece que es un hecho histórico. Y ahora es catalán. ¿Quiere usted la independencia de Cataluña? Claro, yo soy catalana también. Mi padre dijo, cuando vino aquí a Cataluña, digo, Barcelona es buena aunque la votan no sola. Eso me lo dijo mi padre. ¿A quién va a votar usted? ¿A quién lo tengo que decir? Si quiere. A los... Veo ahí el cartel, pero no me acuerdo. A unos que son muy jóvenes. A unos que son muy jóvenes. Sí. ¿Pero independentistas? No, ¿Ciudadanos? no. Es el otro bando. ¿A la CUP? Ah, eso mismo. Això mateix. Em dic Arnau, tinc 23 anys i estic apoderat de Catalunya sí que es pot. Doncs mira, em dic Francisca Pons Ferrer, apellido valencià, l'últim, i he vingut a votar, ja està. Quina edat té? 79 anys. Està vostè estupenda. Esperes una Catalunya independent? Bueno, jo no sóc independentista i per tant que sigui el que hagi de ser, no? Respectarem la decisió democràtica. Però personalment no, la independència no seria la meva primera opció en aquest sentit. Estàs d'apoderat, Joan? Sí, de voluntari. De Junts pel Sí. De Junts pel Sí. Havia sigut vostè en anterioritat militant d'Esquerra Republicana de No, Catalunya? mai. Ni militant ni voluntari de res. I ens ho ha de dir la veu tremolosa i trista d'un campanar i un cop de llum i el crit d'una garça que ha despertat en fam i busca per entre blats i civades qualsevol cosa per omplir el pap. O potser el gall que dins la cor canta la nit és morta i ja es fa clar, la nit és morta i ja es fa clar. Mentre jo caneto de matina de la vila és adormida encara. Què va vostè a votar? Bueno, això crec que és bastant evident, ¿no? Serà algo independentista segur. ¿Y por qué va a votar a la CUP? Porque son muy jóvenes y porque ya les he votado otra vez. Sí, ¿y qué es lo que más le gusta de ellos? Pues bueno, me gusta que, no sé, que piensan bien. Tienen una tendencia muy de izquierdas. ¿Se considera usted una persona de izquierdas? Yo, pues no lo sé si me considero de izquierda, pero mi hijo me aconsejó un día eso y la otra vez ya les voté. ¿Te gustaría una Cataluña independiente? No entiendo yo, pero yo ya no lo veré eso.
Yo soy mayor y eso ya no lo veo. ¿Por qué cree que muchos catalanes quieren independizarse de España? Pues quizá porque no conocen el resto de España bien. No es vuestra postura, imagino, ¿no? No. Ustedes apuestan por la unidad de Cataluña con el resto de España. Por supuesto. Apostamos por lo que siempre ha sido, por la unidad de España entera. ¿Podría dir aquí a votar? No. No. Això és confidencial. ¿Le agradaría una Cataluña independiente? Bastant? Segurament que sí. Segurament que sí. Sí, sí. ¿Es considera usted una persona de derechos o de izquierdas? Què dius? Si es considera usted una persona de derechos o de izquierdas? D'esquerres. D'esquerres. Té por a les represalias de l'Estat espanyol? Per No, aquesta convocatòria? cap por. Ni una. ¿Qué les gustaría a ustedes, vuestra opinión personal? A mí me gustaría que Canarias fuera libre. Canarias? Sí. ¿Y Cataluña? Pues también, ¿por qué no? Bueno, avui dia diguem que hi ha un seguit de línies polítiques neoliberals que s'han d'acabar. Hi ha una privatització de la sanitat, privatització de l'educació, privatització dels serveis públics en general, ajuntat a una sèrie de polítiques econòmiques de caràcter més neoliberal europeu que s'estan aquí aplicant també, i per tant, en el meu parer i personalment prefereixo lluitar contra aquestes polítiques abans que contra la possible hipotètica independència de Catalunya. Bé, doncs em sembla que es pot veure pels adhesius. Estem deposarats de la CUP. Nosaltres no. Per què creieu que hi ha tant sentiment d'independentisme, nacionalisme a Catalunya? Per què creieu que la gent se sent tan incòmoda en la resta de l'estat espanyol? Què és el pitjor que Catalunya pot treure de l'estat espanyol o al contrari? Bueno, jo crec que hi ha un independentisme per cada persona que existeix a Catalunya i una manera de viure-ho. Nosaltres no ens sentim, jo no em sento gens estranya amb la gent de l'estat espanyol, em considero espanyola també, tot i que pugui entendre una opció independentista completament. La meva família és espanyola i n'estic ben orgullosa. I crec que cadascú crea un estat, una identitat diferent, i que voler-ho reduir tot amb una guerra d'uns contra els altres és voler generar conflicte. Llavors anem veient, la jornada s'està desenvolupant amb molta tranquil·litat, la gent està votant tranquil·lament, no hi ha aglomeracions tampoc i tot és molt tranquil, la veritat. Bueno, l'any passat el 9-N va ser una àmplia majoria del sí. Sí, el que passa que el 9-N, molta gent del no va sortir, sobretot la gent del sí. La gent del no va considerar que no era legal ni res. Aquí, com són eleccions autonòmiques, doncs, de fet, s'estan mobilitzant. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. Bueno, jo des de petitet ja vull la independència de Catalunya. Vull dir, a banda de les retallades i tal, em sento català, no espanyol. Però bueno, a més, doncs, en tot el que ens estan fotent amb ensenyament, amb el tema del dèficit fiscal i tal, doncs he pensat, home, o sigui, és voluntari i, bueno, de fet, s'apoderar tampoc té molt de mèrit, perquè tampoc has de mirar que, bueno, dona suport a la gent, vull dir que tampoc té molt d'allò. Per nosaltres les prioritats socials són les primeres i perquè la gent pugui ser sobirana, perquè la gent pugui decidir lliurement, no pot tenir constriccions de tipus econòmic o d'injustícies socials. Per tant, el primer que s'ha de fer és resoldre aquestes qüestions. Si aconseguim parar els desnonaments, si aconseguim una renda mínima, si aconseguim que la gent visqui en condicions, aleshores també la gent podrà votar lliurement. Y nunca he estado afiliado a ningún partido político. Nunca hasta el nacimiento de Ciudadanos. Efectivamente, mi primer partido político. ¿Y qué creen que podría aportar su partido a una Cataluña junto con el resto de España? Sobre todo diálogo. Sobre todo diálogo, porque es lo más importante, que la gente se siente a hablar y a poner sus puntos de vista. Y regeneración política. ¿Podría desarrollar eso? Sí, por supuesto. Esa es nuestra intención. Nuestra intención es que se regenere la política en este país. ¿Pero a qué se refiere con regeneración? ¿Podría desarrollar ese argumento? Que no se lleven los dineros a manos llenas y que piensen en el pueblo, que son los que lo mantienen. Quina edat té? 92. I a qui ha votat? A qui ha votat? A qui ha votat? Els Junts pel Sí, els independentistes. Els Junts pel Sí? Però havia votat vostè abans a Convergència i Unió o a Esquerra Republicana? A Convergència havia votat. Havia votat a Convergència, Sí. són vostès de Convergència? Jo no, però ella sí. Ella sí. Qui seria perdent més donant la suport a la independència? Bueno, certament s'hauria de veure com
com s'enfoca aquesta independència, però des del meu punt de vista, tal com estan les coses ara i com anirien sortint, seria la gent que ara mateix és de la classe obrera la que continuaria patint aquesta independència. La qüestió nacional ara està monopolitzant el debat polític y queda, me pasó al castellano, queda eclipsado, queda opacado cuestiones que tienen que ver con la redistribución de la riqueza que nos están abordando. O la justicia social, o cómo vamos a abordar una crisis que ha sido una estafa, o una altra sèrie d'elements, vull dir... Per tant, pregunta-les a cada persona que passi per aquesta vorera i cadascú et donarà una imatge de Catalunya i de què vol dir aquest conflicte completament diferent. Tot i així, vull dir, amb tot el cor i amb tota la força, amb el dret a decidir. Òbviament, això és una altra cosa també. Jo soc del País Basc i tot i així, tot i que visc a Catalunya des de fa molts anys, la considero la meva terra i estic, evidentment, perquè pugui emancipar-se també. No només d'Espanya, sinó també del capitalisme. Sí, és el que vol la gent amb un referèndum, amb un vot per vot i amb una... En quina ideologia us identifiqueu més? D'Esquerra. Rojas. Dice, es que no habéis tenido ni rey vosotros los catalanes. Digo, que no hemos tenido rey. Digo, así Jaime I, ¿qué fue, un pastor de cabras? De todas formas, ni el gobierno de Rajoy, ni el Partido Popular, ni el Partido Socialista, cuando han gobernado en la nación, lo han hecho bien, pues si no estaríamos en esta situación que estamos. Junts pel Sí. A Junts pel Sí. Per quina part? Perquè és la que trobo que és la que té més força. Però ha votat vostè en anterioritat a Esquerra Republicana o a Convergència? Sempre a Convergència. Sí? Li agradaria una Catalunya independent amb Convergència al cap? Sí. I creu vostè que una república independent catalana en Artur Mas al cap diria, a banda de la independència, projectes de millora social o només una independència? A veure, diuen que hi ha un pacte en aquesta llista, que és Esquerra Republicana, Convergència i Unió, i gent de la societat civil, economistes, gent de la cultura, de que si sumen, el president dels propers mesos fins que Catalunya sigui independent serà el senyor Artur Mas, però el senyor Artur Mas ja ha dit que ell no serà el president de la Catalunya independent. En quin sentit? Quines coses que dieu que es poden millorar? Redistribució de la riquesa. Tenim un 23% de pobresa infantil, per posar un exemple, que ja hi era abans de la crisi, que mai ha estat prioritària. Poso pobresa infantil com podríem parlar d'altres coses, però estem parlant d'uns percentatges de pobresa infantil que són indignants, amb els quals, com qui diu això, diu el dret a l'habitatge, la vivienda, se ha vuelto les diferències de sous que n'hi ha entre els que estan més a baix i els que estan més a dalt, que són estratosfèriques, donar-li al país a les multinacionals... Y el desguace del Estado social. Se ha vuelto a elitizar el acceso a la enseñanza superior. Exacto. Están desmantelando la sanidad pública, la enseñanza pública... Vull dir, si la independència és perquè voita un... No. Sí, la independencia ve encapsulada, liderada por la izquierda. Exacto, vull dir, crec que el problema és com ens comprometem amb aquest canvi. O sigui, si tornem a fer votem a Junts pel Sí i ja ens arreglaran, vull dir,